Bon dia, Andreu. Bon dia, Toni. Andreu, com va, Toni? Molt bé. Aquí te volíem mostrar un poquet la part més, més artística d'aquesta metodologia, una cosa un poc nova que feim ara. A veure, no em preparo, Bernat. Vosaltres feis tot el que és ferro, barreres, portam, arrombadors, tant amb alumini com amb ferro, forja i aquestes coses artístiques, i això? Això va néixer un poquet la part brusquera de l'empresa, la part que ens dona un poquet de vidilla, no? I com que tindrem amb això un mestre, pues, han decidit que ens farà una quetzana, perquè ens pintarà una quetzana perquè en tome no cremi ses estovades quan ens facis dinar. Ah, una quetzana personalitzada a Charmel? Totalment. I tu què, que tens unes manetes molt fines? Bueno, no, sempre de petit he pintat i aquí aplicant la pintura de tot. Però tant sigui una moto... Moran ser moto, moran ser tables de surf, fer bicicletes, reparam cols en fibra també. Però no és un taller de planxisteria de cotes? No, procuram fer feines més fines, més personals, com deien sempre, que no som un típic taller de planxa i reparar cotxes. I aquesta quetzana tan extraordinària que mos feis a posta, això com ho pintes, en això? Bueno, això és una de les coses que m'he pres aquí. Hi ha poca gent que ho fa i són uns pinzellets molt fins, amb un pel molt especials. I fèiem uns perfilats que s'empleava molt antigament per bicicletes, per motos... Què vol dir? Que aquest pinzell no és comú? Bueno, té un pel molt llarg, com pots veure, i serveix per fer línies molt llargues, pots fer un cotxe d'alt a baix, i també fèiem com a lletres i coses així més personals. O sigui, és una part d'artesania? Sí, no ho fan molt de puestos i aquí m'ha pres una mica. I aquest pinzell has de tenir molt de tranc en sa mà, o no? Bueno, pot de pols, però... Totes a veure això. I paciència, mira, com ho fas? Sí, bueno... Molt important pentinar-lo bé. Pentinar-lo? Sí, perquè ja deixa puntes molt ara. Sí, això és un tema que no el control massa, això dels pentinats. Vostè el teniu aquí més relaxat i no dins... Sí, perquè ja menys el renou aquí i el defensa seva. S'organitza un poquet així com troba i fa feina més tranquil. Rain all day and I really, really, really don't mind. Can't you see, can't you see? You gotta wake up slow. Tens unes manetes que apareixes al nostre cuiner. Això serà la quetzana perfecta per al nostre programa.